que sembla doncs, que pel tema del psicoanàlisi podria ser una exposició una mica fosca o densa, que va, és tot el contrari, perquè està plantejada a manera de parc temàtic, d'alguna manera. Pots trobar els miralls típics, els funny mirrors, no?, que es diuen. És com una clocada d'ullet, no?, que és el que sols trobar en els parcs temàtics quan arribes, bueno, fins i tot aquí en el Tibidabo, quan, no sé ara, però fa 2 anys, quan pujaves, el primer que trobaves eren els miralls. Podem trobar la maqueta de miniatura del parc Dreamland que va crear Albert Gras i que estava basat en la teoria dels somnis del Freud. Aleshores, aquest és un pavelló molt, bueno, una maqueta molt divertida, on trobes diferents pavellons que ell havia imaginat, doncs, el pavelló del conscient, el pavelló de l'inconscient, el pavelló de la líbido, el pavelló de l'ego, i després tot lligat amb un tren que anava fent el recorregut pels diferents pavellons, que és el tren del pensament. L'Albert Gras era un dissenyador que treballava en un dels parcs temàtics que estaven ubicats a la zona de Coney Island, i ell és un home que durant la Primera Guerra Mundial va anar a França i allà és on va prendre contacte amb les teories del Freud. Aleshores, quan es va acabar la guerra, ell va tornar cap als Estats Units i allà va crear, doncs, bueno, va voler explicar les teories del Freud al seu cercle més proper i van crear la Societat Psicoanalítica Amateur de Coney Island. Val? I és aquesta societat psicoanalítica que van començar a fer doncs, diferents events i actes, entre els quals hi havia el Festival Anual de Somnis. Oh, it comes. I feel it. Oh, it is hard. Va coincidir que en aquells moments la Kodak havia tret la seva primera càmera 16 mm. Aleshores, amb aquesta, bueno, amb aquest punt, l'Albert Gras va dir, vinga, doncs comencem a fer aquest festival i que la gent integrant de la societat psicoanalítica amateur presenti els seus somnis de manera filmada. I així va començar el Festival de Somnis de Coney Island. Però l'Albert Gras havia dissenyat aquest parc temàtic Dreamland, però realment mai va aconseguir fondos per construir-lo realment. Aleshores, el que va decidir va ser crear un còmic amb els somnis que ells anava tinguent i incluint-hi parts de les teories del Freud i així. I els originals d'aquest còmic doncs, es poden veure també a l'exposició. Realment, la gent que estigui interessada i vulgui trobar més informació sobre aquesta societat psicoanalítica amateur, segurament no trobarà res d'informació per internet ni a través dels llibres d'història convencionals. Val? Nosaltres preferim pensar més que és com un mite urbà, perquè realment no lograran trobar res. És una exposició molt diferent al que estem acostumats a veure, perquè el plantejament de la comissària és molt original, i jo en diria que gairebé és un deliri absolut que seria digne d'anàlisis per part del Freud si estigués viu, i perquè la manera de plantejar i formalitzar l'exposició és molt amena i molt divertida.